La Maria Teresa porta gairebé tota una vida al mercat de la Guinaueta. És la més veterana d'un mercat que aquests dies estrena la remodelació que li ha tornat la vitalitat. Molt bé, molt bé, molt, de debò. Hem anat fent una miqueta més cada dia i ens ha anat bé també el Mercadona. Ha quedat tot molt bé. Li feia falta, a la Guinaueta, la veritat sigui dita. Soc la més vella del mercat. Paraula, no t'enganyo, sí? Soc l'última que queda. Les obres han aportat molta més llum i la renovació integral de les parades, com per exemple la de la Carme, on ha pogut instal·lar una petita cabina de massatges. Penso que sóc la primera de Barcelona. Que, a veure, més endavant, doncs, suposo que també la gent anirà fent, perquè el mercat s'ha d'anar obrint com una petita superfície i hem d'anar fent de tot una mica. Yo vine cuando se inauguró este mercado la primera vez. Claro, yo llevo 40 y tantos años ahí en la calle Gasela. O sea que me acuerdo cuando lo abrieron, las paradas, como no había gente, decían, señora, venga, que tengo esto a tal precio, ¿sabes? Fíjate cómo ha cambiado esto. Abans del mercat, jo era client del mercat, i abans del mercat es veia molt trist. Estaven la meitat de les parades tancades, o sigui, era molt fosc. Ara ja ho veus, o sigui, hi ha molta llum. Està molt bé, o sigui, estic molt content. Les obres han durat 2 anys després que els comerciants decidissin gairebé unànimament tirar-les endavant per dignificar el mercat. La veritat és que estem força contents, totes les parades s'han remodelat, ha quedat tot molt maco i bueno, esperem que la clientela estigui també contenta de vindre aquí. Hem fet un canvi del que seria tota la façana, ha ampliat el nombre de metres quadrats, hem buscat un soci, un supermercat, en aquest cas Mercadona, que ve a complementar l'oferta comercial que hi ha de per si donen els venedors. La remodelació del mercat de la Guinaueta ha suposat una inversió de 9 milions d'euros, amb una gran aportació de la cadena de supermercats Mercadona, el soci privat de l'operació.